Les vacunes contra la Covid són, sense cap dubte, l'avenç més espectacular i desitjat del món de la ciència i la medicina del que portem de segle. Fa 15 mesos que va començar la pandèmia i gràcies a la vacunació s'està molt a prop de controlar-la. El primer assaig clínic d'una vacuna anti-Covid es va iniciar 2 mesos després d'haver desxifrat el codi genètic del virus. S'ha trigat un any i escaig en poder començar a protegir la població. Tot un rècord de la ciència. L'objectiu de la vacunació és protegir la població de les conseqüències greus de la Covid i reduir la transmissió de la malaltia. Avui dia, els ciutadans de la Unió Europea s'estan vacunant amb 4 vacunes aprovades per l'Agència Europea del Medicament. Totes les vacunes han demostrat una molt bona efectivitat davant les formes greus de la Covid. Però disposar de vacunes no és suficient per aconseguir el control d'aquesta pandèmia. El món necessita més dosis de vacunes de la Covid de les que s'han produït de qualsevol altra vacuna en tota la història de la humanitat. Cal vacunar milers de milions de ciutadans del món per poder aconseguir el control funcional de la pandèmia. La ciència i la investigació biomèdica han avançat ràpid i bé. Han col·laborat governs, institucions acadèmiques, fundacions i empreses farmacèutiques i biotecnològiques. Tots han finançat assajos clínics i invertit en infraestructures de producció. Augmentar la producció de vacunes per satisfer la demanda mundial és un difícil repte, però que s'ha de poder aconseguir. Salut, ebrencs, una setmana més el programa Fem Salut, el penúltim de la temporada. Recordem que la setmana que ve serà l'últim programa d'aquesta temporada i, com no, comencem com cada setmana. Esperem que quan tornéssim al setembre no poguéssim encapçalar el programa parlant del Covid. Voldrà dir això, que és notícia de segona pàgina, però avui en dia encara és de portada. Anem a repassar els titulars de la setmana de titulars Covid. Alerta per la virulència, contagiositat i resistència a les vacunes de la variant Delta, coneguda popularment com la variant Índia. Segons l'última anàlisi fet públic per la revista, per l'Agència Anglesa de Salut Pública, Public Health England, allí on arreli la nova variant Delta tendirà a substituir a la variant Alfa, és a dir, a l'antiga variant britànica, i augmentarà el percentatge de casos de Covid que requereixen hospitalització. La Covid fa créixer un 49% la inversió privada a Espanya en empreses de salut. Les companyies biotecnològiques s'han centrat en la lluita contra la pandèmia i estan investigant 127 possibles solucions contra el virus, des dels testos diagnòstics a les diferents vacunes, passant pels medicaments contra els símptomes. Segons les dades oficials del Ministeri de Sanitat espanyol, Espanya a finals del mes de maig del 2021 supera ja els 80.000 morts per Covid. La xifra total de casos positius confirmats es situa en els 3.700.000 espanyols, i la mitjana diària de casos positius a finals de maig és de 4.018 casos. Segons aquesta mateixa font, el sí a voler-se vacunar ja arriba al 87% de la població. Una cinquena part i escaig dels espanyols ha rebut la segona dosi, mentre que un 40% ha estat vacunat en la primera dosi. Una cinquantena de societats mèdiques espanyoles ha creat una guia clínica per al Covid persistent. Coordinades per la Societat Espanyola de Metges Generals i de Família, l'objectiu d'aquesta guia és que els pacients no peregrinen pel sistema sanitari visitant els diferents especialistes. La Covid persistent afecta un 10% de les persones contagiades, que després de 3 setmanes presenten símptomes diversos i oscil·lants en el temps, desencadenats després del contagi. La tercera vacuna russa contra la Covid, la Covivac, té una eficàcia superior a un 80%. Segons les dades preliminars de les proves a què ha estat sotmesa per les autoritats sanitàries de Rússia, segons l'agència Interfax, el centre Chumakov de producció podria arribar a fabricar 6 vegades més dels 10 milions de dosis de vacuna a l'any previstos anteriorment. La sanitat espanyola ha començat a expedir el certificat Covid 20 dies abans que entri en vigor de forma oficial per a tota la Unió Europea. El certificat digital o de paper consta de 3 informacions que se sol·liciten. La vacunació completa, les proves a través de PCR o test antígens i que no es té la malaltia o document que acredita que s'ha passat la Covid en un període no superior als 6 mesos. Els ciutadans espanyols estan entre els que més confien en les vacunes de la Covid. Espanya se situa al 4th lloc del rànquing d'una macroenquesta feta a 15 països del món.
El Regne Unit, en un 87%, encapçala aquest rànquing, seguit d'Israel, en un 83%, Itàlia amb el 81% i Espanya amb el 78%. Japó i Corea del Sud taquen el rànquing d'aquests 15 països en només un 47% els dos països. I tanquem aquests titulars dient que Espanya aixeca el veto a l'entrada dels turistes estrangers si ja estan vacunats. L'executiu espanyol estima que aquest estiu arribaran uns 15 milions de turistes. Tot i així, de moment, encara manté les restriccions d'entrada al país per als viatgers que vinguin de la Índia, el Brasil i Sud-àfrica. I també, com cada setmana, anem a comentar les dades estadístiques a les Terres de l'Ebre i també a Catalunya. Comencem per les Terres de l'Ebre. Nous casos positius. Estem parlant del dia 9 de juny. 7, vacunacions 78.000, fregant ja les 80.000. El que vol dir que estaríem pràcticament la meitat de la població de les Terres de l'Ebre vacunada. Positius acumulats totals 11.080, risc de rebrot 31, el risc de rebrot també baixa bastant, velocitat de propagació 0,46, hospitalitzats 13, a la UCI 4 i de morts fins ara 180. Anem a les dades de Catalunya. Cal dir que els quatre indicadors que apareixen en pantalla, els quatre van a la baixa. Comencem per la velocitat de propagació del virus. Cal recordar que el nivell òptim està en inferior, és per baix del 0,8. Se situa a 0,94, és a dir, que gairebé baixa una dècima. Contagis diaris, comparats a la setmana anterior, baixen 408. Cal recordar que el nivell òptim està per sota de 1.000, per tant, se pot dir amb tota la seguretat que els contagis diaris també estan a gairebé a la meitat del nivell òptim, per tant, en clau positiva. Van baixant paulatinament els ingressos a UCI. Esta setmana ja són 212, hi ha hagut una disminució de 22 llits ocupats, per tant, també és un signe positiu. I acabem amb el risc de rebrot. Cal recordar que el nivell òptim és inferior a 50. A poc ens anem apropant. De 112 de la setmana passada a 93 esta, el que vol dir que han baixat 19 punts. I acabem amb les vacunes. Actualment a Catalunya s'han vacunat 3.052.212 persones, el que representa un 41% de la població catalana que ha rebut la primera dosi, un 1% per sobre de la mitjana que hi ha a Espanya. Els avisos o alertes especials per onades de calor que emet a partir d'ara l'Agència Estatal de Meteorologia, l'AEMET, incorporaran també informació sobre els riscos per a la salut que, en cada cas, es derivin d'aquests episodis d'altes temperatures. Fins ara, les alertes que ha llançat l'AEMET ofereixen avisos de fenòmens meteorològics adversos fins a 72 hores abans que passin. En el cas de les onades de calor, es fan avisos especials quan aquests episodis, amb un valor climàtic diferent a cada capital espanyola, tenen una durada de, com a mínim, 3 dies consecutius. La informació meteorològica ara assumirà els criteris de sanitat, que estableix els anomenats llindars de temperatura de tret, valors a partir dels quals s'ha constatat que les estadístiques sobre mortalitat i morbilitat s'incrementen notablement. Aquests llindars són diferents a cada zona geogràfica. Així, per exemple, a Sevilla estan establerts en 40 graus centígrads de màxima i 24 de mínima. A Barcelona en 32 graus de màxima i 24 de mínima, temperatures que s'han de superar simultàniament. Sanitat estableix 3 graus de risc, nivell 1 o risc baix, alerta groga, quan els valors se superen en un o dos dies, nivell 2 o risc mitjà, alerta taronja, quan es preveuen 3 o 4 dies de durada, i nivell 3 o risc alt, alerta roja, quan l'episodi duri 5 dies o més. Bé, com ja han pogut imaginar-se, parlarem avui del cop de calor, la onada de calor, i per a parlar d'aquest tema tenim a Cristina Sanz, infermera i adjunta de direcció del CAP Tortosa Est. Aquí em faig un embolic, este és lo del temple, este és lo del temple, no? Este és lo del temple. Me costa, i mira que és fàcil saber que l'ESIL està aquí, però a mi em costa. I l'altra invitada avui és Montse Franc, que també és infermera i també és adjunta de direcció, en aquest cas del CAP del temple Oest, per tant estem parlant del de Ferreries, correcte? El Baix Ebre, que es diu. Bé, la introducció ens ha servit per a introduir el tema de l'onada de calor i hauríem de definir què és primer l'onada de calor i es parlem del cop de calor. Cristina, tu mateixa. Bueno, l'onada de calor, com molt bé ha dit una mica la introducció, és l'elevació de la temperatura
tres dies consecutius per sobre del que està establert, no? Que ho estableix pues, los sistemes meteorològics d'aquella zona. I ja s'ha dit que, depèn de la zona, pot variar, no? El que passa que s'ha de tindre i es fa especial èmfasi perquè realment pot arribar a donar problemes a nivells de salut. Aleshores, per això, un cop comencen a pujar aquestes temperatures, des del Servei Català de la Salut i des dels nostres, bueno, los que realment mos avisen, no? I mos diuen, eo, això està començant a pujar, hem de començar a previndre que puguen afectar a la salut, per tant, comencem a fer coses, no? I evitem que es doni realment el cop de calor, que el cop de calor és un problema de salut i és un problema de salut molt greu. Ara ens ho explica la Montse, perquè de la onada de calor, bueno, anem al cop de calor, que diríem que és el resultat final, o fatal, bé, fatal en aquest cas, el més dramàtic que pot arribar a passar. Sí, a nivell sanitari seria el que considerem més perillós. Un cop de calor se produeix quan la temperatura corporal s'eleva per uns nivells que són extremadament perillosos per a la salut, per dalt de 40 graus. Llavors, en condicions de calor extrema, el cos reacciona, comença a intentar baixar aquesta temperatura corporal, no pot, i la temperatura segueix pujant fins a nivells molt perillosos. Els símptomes que ens podria donar, doncs, com si tinguessis febre, no? Per dalt de 40 graus, mal de cap, nàusees i vòmits, la pell se posa vermella, calenta, no hi ha sudoració, està seca. Aquesta persona, quan la trobem així, és que està patint un cop de calor, està molt calenta, deshidratada, rampes, sensació de cansament, està un esgotament, erupcions cutànies. Això serien els símptomes d'un cop de calor. Jo us comentava a micro tancat que ho he patit personalment quan era jove i vaig passar-ho realment ho vaig passar-ho malament. I és de suposar que la meva condició de ser jove en aquell moment me'n vaig poder sortir bé. Quines són les causes de calor, Cristina, bueno, del cop de calor? Sí, per explicar, per entendre una mica, a veure, el nostre cos, la temperatura del nostre cos ha d'estar aproximadament entre 36 i 37, ¿vale? Llavors tenim diferents dispositius que el que fa és que intenta mantenir aquesta temperatura dins d'aquests nivells, no? Per a que ho entenguéssim, bueno, pues, la suor. La suor és una de les actuacions que fa el nostre cos per a mantenir la mateixa circulació sanguínia, la respiració. ¿Vale? Són coses que el nostre cos actua per a mantenir. Quan nosaltres exposem el nostre cos a condicions de calor extrema o fem un exercici físic intens, molt intens, en situacions de calor normal, exercici físic intens en situacions normals, llavors aquest desequilibri se pot trencar. Al trencar-se podem anar guanyant calor, però el cos no és capaç de disminuir. Llavors és quan se dona el cop de calor. Hem de tindre present aquí que també hi ha diferents factors que poden ajudar a que es produïsca aquest cop de calor. Tenim els factors personals i els factors ambientals. Dels factors personals hauríem de donar, penso que, molta importància a la gent gran. Tant la gent gran, majors de 75 anys, com els nens inferiors de 4, aquest equilibri el tenen molt justet, en el que a un mínim canvi de temperatura se pot donar un cop de calor, se poden deshidratar i, bueno, pues donar problemes de salut, que és el que ha explicat abans Montse i que, com tu vas patir, ja ho saps que realment és algo molt greu i que es passa molt malament. Aquí pot afectar també, doncs pot afectar a tota la gent que pateix patologies cròniques, diabetes, hipertensió, gent que té problemes respiratoris, gent que pateix de Parkinson, malalties mentals, tota aquella gent que pren medicació que afecta el sistema nerviós central o que són diurètics, pel simple fet un del sistema nerviós central, perquè és a la banda que diguéssim que activa aquest equilibri, si el tenim afectat per la medicació, se trenca aquest equilibri. Diurètic vol dir que et fa... I el diurètic és que t'ajuda a eliminar el líquid, ¿vale? Pues per a baixar la tensió, perquè hi ha un problema cardíac, pel que sigui, no? Però, clar, si eliminem líquids, i eliminem líquids també a través de la suor i per tot, llavors hi ha una descompensació, per tant, el risc de patir un cop de calor és molt més elevat. Aquí també incluiríem, que és el que he dit abans, l'exercici intens. En situacions de calor. Se pot fer exercici intens, clar que sí, però no en els moments del dia més calorosos. ¿Vale? Però hi ha una imatge d'això que els que fan exercici
un atleta olímpic que va arribar a una marató, concretament, que arriba, que bueno, va a trombollons i a la línia de meta se desmaia, va ser un cop de calor intens i tot el que portava la gorra, un dels efectes va ser immediat. Immediat. Quan dius l'exercici intens. Claro, l'exercici, i a més és que és el que tu dius, és que arriba un punt que el cos pues, arriba bastant arriba i quan no pot ajustar aquest equilibri pues, és quan es dona. I una altra de les coses, i penso que s'ha de donar també importància, és tota aquella gent que treballa al carrer. ¿Vale? Al carrer i en condicions de sol. No? I després, els factors que tenim ambientals pues, seria pues, absència de que no tinguéssim ventiladors a casa, que no tinguéssim aire condicionat o que estiguéssim en uns llocs on hi ha molta pol·lució. En el que són factors, tots aquests que poden afectar i que poden donar que es doni un cop de calor. És una mica més afegit, no? Abans de passar els consells, la setmana passada no l'altra va estar aquí Susana Bel, dermatòloga, i explicava els perills del sol, concretament pel cas del melanoma, sol acumulat durant molts anys, i el càncer de pell. Avui la Cristina i la Montse ens estan parlant del cop de calor, que també és un efecte a conseqüència del sol. Per tant, quan arriben aquestes èpoques de l'any, que tots esperem el sol en molta il·lusió, hem d'anar molt, molt al tanto, perquè el sol sí que és bo, sí que ens dona molts de factors positius, però un excés de sol ens pot portar, com vam veure fa 15 dies, a un càncer de pell, o un melanoma inclús, i al cop de calor. Quins consells s'han de seguir, Montse, durant l'onada de calor? Són uns consells que bàsicament són sentit comú, tothom els coneix, tothom els hauríem de seguir, però en realitat... Com és recordar-los. Sí, com és recordar perquè no tothom els segueix. No? A nivell de casa hem de controlar molt la temperatura, les hores de màxima exposició solar... Quina temperatura seria l'ideal per estar dins de casa, per exemple? Home, a casa doncs, entre 20 i 22 graus seria l'ideal estar, no? Doncs, si tenim una casa que està de cara a sol, hem de baixar persianes, tancar finestres, que no ens entre l'aire calent, i així durant tot el dia està que baixa el sol. Un cop ha baixat el sol, hem d'anar jugant amb els corrents d'aire. Llavors, de cara a la nit, de cara a que s'està ponent el sol, ja puges persianes i afavorir les corrents d'aire. Doncs, tindre sistemes de climatització, si es pot, algun ventilador, la gent s'ha d'anar refrescant dins a casa. Si es pot, ho has dit bé, perquè tal com està la llum, la factura de la llum avui en dia, si es pot, sí, sí. Llavors has anat jugant en els corrents d'aire, tindre les finestres molt baixades i tancades quan està tocant el sol i després anar ventilant quan se pugui, ja baixa este sol. Anar-se refrescant, prenent dutxes, anar bevent encara que no tinguin set, és important tenir aigua a prop i anar bevent. No beure begudes alcohòliques perquè afavoreixen la deshidratació. Bàsicament ha de ser aigua fresca, no molt gelada tampoc, entre 10 i 12 graus. I anar bevent no esperant que tinguéssim set. Després, si sortim al carrer, anar sempre protegits. No? En una gorra o un barret millor, no? Si porta xioles que ens tapen les orelles i tot. Portar roba, no anar sense roba, roba així ampla, de tela fina, no? Que corrigui l'aire igual, però no anar sense roba, perquè si no l'estem exposant la pell al sol. A la feina també, després la Cristina vos explicarà més concret les coses que tenim que previndre. Si sortim en cotxe i hem de fer un viatge, doncs intentar fer-lo en hores de menor exposició solar, no? A primera hora del matí, a última de la tarda. Si és un viatge llarg, fer parades cada hora o cada dues hores, no? Ficar-nos a una sombra. Si sortim al supermercat en el cotxe a fer encàrrecs i portem gent vulnerable, no? Com seria un xiquet petit, gent gran... o inclús una mascota, recordar que no s'ha de deixar dins el cotxe, no? Encara que siguen... Més d'un ensurador ha donat els últims anys, clar, està clar. Encara que sigui surto 5 minuts a buscar el pa, es deixo dins, no? Això és un error molt gran, no ho hem de fer, no? No hem de caure en això. Si tenim gent vulnerable, doncs de coneguts nostres, la nostra família, tindre almenys un contacte telefònic, anar-lo a veure com està, un cop al dia, recordar-li aquests consells, no? A veure com se troba aquesta persona, que no li hagi passat alguna cosa i ningú se n'hagi donat compte, no? La gent que viu sola. I recordar tindre a mà els horaris dels centres sanitaris, no? Per si memoritzar el telèfon d'urgències o 112, el 061, per si necessiten ajuda. Recordar que les oficines de farmàcia també és un punt de suport, no? Si es necessita alguna cosa. Anar revisant les prediccions meteorològiques, no? De les temperatures. I acudint a un centre sanitari o serveis socials si hi ha alguna emergència. Per a la gent que està exposada, que els treballs, sobretot aquests que comentàvem, gent que treballa a la carretera, a l'autopista, la gent que està fent una obra, etc., quins consells
Sí. Ha donat, bueno, jo, a part de tota la gent que treballa al sol, també afegiria tota aquella gent que treballa en zones tancades, però a temperatures altes. Okay. Claro, pues, dis-li la gent que treballa als forns, no? Un forn de pa, no? Els que treballen en metall, els forns de metall, sí, o els cuiners, vale? Que potser en aquelles habitacions, en aquelles estàncies, arriben temperatures elevades i que també han de tindre especial, perquè també simplement ja no cal estar al sol, sinó que estar en un ambient molt calent també et podria donar un cop de calor. Vale? Llavors, el primer consell és beure sovint. Ja ho ha recordat abans Montse, Claro, anar bevent aproximadament cada quart d'hora, 20 minuts, un gotet d'aigua fresca, no gelada, ho torno a remarcar perquè és molt important, i un cop s'ha acabat ja la jornada laboral, intentar repostar una mica més, bevent una mica més sovint, evitant begudes alcohòliques i evitant també begudes amb cafeïna perquè produeixen la deshidratació. Una altra cosa molt important i que li dona molta importància és el tema de l'alimentació. Han d'evitar menjar coses molt calòriques, molt copioses, com salses, olis, grasses. És molt important menjar verdures, fruites, hortalisses, perquè ens aporten molt de líquid i ens aporten molts de sals minerals, perquè la suor és el que eliminem. Per tant, és algo que seria molt bo anar repostant i menjant, si convé, més sovint. Vale? Perquè també és algo que diuen que si menges una fruita tens més pronta gana, no? Menjar cada 2-3 hores i intentar fer un àpat petitet. Una altra cosa, i que suposo que tothom ho veiem, no? La gent que treballa al sol, que té tendència a llevar-se la roba, vale? Perquè fa calor. Bueno, això és algo que no és dolent. És dolent pels raigs solars, perquè toca directament a la pell i perquè realment tampoc no t'evitarà suar més o suar menys. Per tant, és important anar protegit en roba de cotó, roba clara, que no sigui roba fosca, perquè tots sabem que la roba fosca atrapa més la calor, per tant, produeix que suessin més, vale? I que no sigui una roba apretada, que sigui una roba més ampla, no? que mos vagi més holgada. Així, d'esta manera, un dels consells que donen també és que si s'han de realitzar treballs molt pesats, intentar-los fer a hores que no sigui de màxim sol, vale? A primera hora del matí o a última hora de la tarda, i deixar les faenes que no siguin tan pesades a les hores de més calor. Parlem de tot, vale? Això, com us podem protegir de cara al sol? Bueno, de cara al sol, bueno, suposo que Susana ja us ho va explicar una miqueta, però, no? Però per a recordar-ho, bueno, ja ho sabeu que el sol, les hores de sol són acumulatives. Aquí a què ens referim? A que per un quart d'hora no passa res, per 20 minuts no passa res, per mitja hora no passa res. És que anem sumant i se van acumulant. La nostra pell té record. En el que seran 3 hores de sol, 6 hores de sol, 10 hores de sol, i al llarg de la vida són moltes hores de sol, que això pot desenvolupar un càncer de pell. Per tant, molt important, òbviament, posar-te protecció solar. La protecció solar, depenent del tipus de pell, a partir de 15, les pells més morenes, a partir de 15, factor 15, i les pells més blanques, que potser seria jo, no?, que hauríem d'utilitzar ja una protecció 50. Allò, la protecció 4, 7 i 8, allò s'ha passat de mi d'història, allò no té raó de ser. Jo penso que això no serveix absolutament de res, no? No té raó de ser, efectivament. De 15 cap a dalt. Aleshores, si anem a la platja, tema platja, no?, que és ara el que arribarà ara pronte. El tema platja, hauríem d'evitar les hores de màxima radiació, que la màxima radiació és des de les 12 del migdia fins a les 4 de la tarda. ¿Vale? En cas que estiguessin, perquè òbviament hi ha molta gent que estarà, molt important, abans d'acudir a la platja, mitja hora abans, ens hauríem de posar la protecció. No serveix que arribéssim a la platja, ens untéssim i ens tiréssim a l'aigua. Pues no fa cas a ningú, això, eh? Ja ho sé, però és que de la mateixa manera que te la poses, a l'aigua se perd està tot. Clar. La pell no pot absorbir-la encara. És molt important, mitja hora abans d'arribar a la platja, posar-nos la protecció. I un cop estiguem allí, cada vegada que sortim de l'aigua, ens hauríem de posar la protecció, o en cas que suéssim molt, també ho hauríem de repetir. Si no, cada 2 hores aproximadament, anar-nos.
tant, una miqueta. Bé, i precisament per tot això, tenim 2 minuts escaig per a que ens expliques què és l'OPOX i les fases del POX. Tens 2 minuts i escaig. Molt bé, sí, seré breu. L'OPOX és un pla que es va crear el 2004. Són inicials, que volen dir el que dirà ara. És el pla per contrarrestar els efectes de l'onada de calor sobre la salut. Més o menys vol dir això, sí, això. POX. Se va crear el 2004, degut a que el 2003 va haver una onada de calor molt intensa a diversos països del sud d'Europa, Espanya, no sé si ho recordarà la gent, però el 2003, sí, sí. Tu dius que vas patir un cop de calor, van haver un augment de defuncions molt gran i l'Agència Catalana de Salut Pública va crear este pla per tal de prevenir aquests efectes. Este pla consta de diverses fases orientatives que s'activen a partir de primers de juny i dura fins a finals de setembre. O sigui, ja està actiu. Ara estaríem en la fase 0 o preparatòria, no? Que seria per a recopilar com un cens de gent vulnerable, no? D'enviar material divulgatiu als centres sanitaris, pues els típics ventallets que trobem al CAP, no? Cada estiu canvien en els consells de salut, no? Aquesta seria aquesta fase. La fase 1 seria per a divulgar setmanalment als serveis sanitaris responsables un registre de les dades de temperatura, no? Que estiguin sempre estables, i número de defuncions. I la fase 2 només s'activa en cas de que hi hagi una pujada molt brusca de temperatures, no? Que llavors s'activaria un avís de temperatura màxima extrema o ja d'avís d'onada de calor. Molt bé, que és el que el Ministeri de Sanitat dia de color groc, taronja i vermell, que és la fase 1, fase 2 i fase 3. I el període va des del juny hasta el... Hasta finals de setembre. Hasta finals de setembre. En el temps que porteu, quanta gent ha vingut al CAP per un cop de calor? No, el nombre de persones, vull dir, sortosament... No t'ho podria dir, el que passa que sí que recordes, no? Aquella gent, jo, per exemple, l'estiu passat va vindre una noia en una cremada de segon grau a tota l'esquena. Cremades, claro, esta noia pues, va vindre marejada, claro, era un inici d'un cop de calor, mal de cap, no es trobava bé, cansament, i tota l'esquena cremada. Tot això és per evitar, no? Tot el que han comentat avui Cristina i Montse, en el tema del canvi climàtic, va més. Per tant, tenim present que aquests consells fa 15 anys se podien donar, es podien acceptar, avui en dia són de rigorós seguiment, perquè la temperatura ha pujat, i ha pujat molt, bastant, sobretot a l'estiu, s'acusa molta calor. Per tant, tot el que avui Montse i Cristina han dit, prendre nota, si no mentalment, i aplicar-ho al peu de la lletra. Montse i Cristina, gràcies per haver estat amb nosaltres, ha sigut un plaer. Gràcies a vosaltres. I nosaltres la setmana que ve tancarem el cicle i tancarem com és d'esperar. Vindrà el doctor Rebull i donem carpetazo al Covid. Esperem que quan tornéssim al mes de setembre el Covid, no és que sigui una anècdota, però que deixéssim de parlar de titulars Covid i que no amplien un 20 o un 30% del programa, que poguéssim parlar de salut d'una forma ja més distesa i d'una forma més positiva. Fins la setmana que ve, ens veiem. Salut. Thank you.